va néixer amb molta gana. Només tenia una idea, que era menjar, menjar i menjar. Es volia menjar el món. Primer va començar amb el coixí. Va agafar el coixí i nyom, se'l va menjar tot. Després, el seu llit. Diu, el llit? Sí, es va menjar el llit. Que bo. Després les parets de l'habitació. I la cuina, i el menjador, i la sala d'estar. Nyom. Es va cruspir tota la seva casa. Que bèstia! Oh! I esclar, en tant de menjar havia crescut molt. Oh! Llavors li va vindre son. Oh, quina son! Oh! Diu, ara el que vull és anar a dormir. Necessito anar a dormir. Oi, però si m'he menjat el llit. M'he menjat el llit i el coixí. Ai, què faré? Llavors es va fer un llit de seda i es va anar cotxant fins que va quedar tapat. I va dir, bona nit a tothom. Quan es va despertar, s'havia convertit en una papallona vestida de 1000 colors, que podia volar i només pensava en anar a veure el món i fer molts amics.